Hola, jo soc Javier Leiva i aquest és un screencast que faig per a l'assignatura Informació Electrònica que podeu consultar a l'adreça informacioelectronica.wordpress.com. Bé, el que faré és un screencast, com dic, que serà un exemple que després vindrà complementat per als que facin els alumnes i el que pretenc és mostrar com es vota pel bloc de la nostra assignatura dins dels Premis Blocs Catalunya als quals ens hem presentat. Començo. Soc a la pàgina de STIC.cat, que és l'associació que convoca aquests premis, i si veieu aquí a la part dreta hi ha a la zona d'enllaços Premis Blocs Catalunya, llavors clico l'enllaç i accedeixo a la pàgina principal dels premis. Espero un moment que s'obri. I una vegada oberta, doncs accedeixo al menú a de l'esquerra a la zona de llistat de blocs. Aquest llistat que s'obrirà ara mostrarà les diverses categories en les quals està dividit el premi. Aquí les veiem i veieu que hi ha corporatiu, cultura, educació, que és la nostra, esports, format audiovisual, gastronomia, literatura, noves tecnologies, personal i política. Clico a sobre d'educació per tal d'accedir a la nostra. I aquí surt per ordre alfabètic el llistat de blocs que s'han presentat en aquests premis. El que faig és, com que vull votar per al nostre, me'n vaig a la pàgina 3 i busco informació electrònica, aquí el tenim, i llavors hi ha un petit resum. El que faig és clicar a més informació i veig doncs, la pàgina amb la fitxa del nostre bloc. Aquí apareix l'autor, surto jo perquè sóc el professor d'aquesta assignatura, l'adreça del bloc i un petit resum. I després a sota apareixen els últims articles que s'han publicat en el bloc. Abans de votar, en aquest cas tothom té clar que s'ha de votar per informació electrònica, però en un altre cas clicaria a sobre de l'enllaç per visitar quin és el bloc que estic a punt de votar i decidir si realment m'agrada o no m'agrada. En aquest cas ens agrada moltíssim. Hi veieu els últims articles que hi ha. En aquest cas són respostes d'examen. Precisament una notícia que parla dels premis, una altra notícia que parla d'un premi anterior que van guanyar. I bé, doncs una vegada consultat i comprovat que realment ens agrada i volem votar per ell, doncs aquí tenim el botó Vota'm i simplement el que fem és posar-nos a sobre i clicar. Ja tenim el vot i ja diu votat, per tant no podem tornar a votar. El que sí que hem de veure és que aquí a cadascuna de les últimes entrades doncs, hi ha una sèrie de números que corresponen a vots. És a dir, no només es pot votar pel bloc en conjunt, sinó per als diversos articles. Jo, per exemple, votaré per aquesta i veieu que ja ha canviat la forma de la mà que indica que ja he votat. Cada 5 vots per notícies comptabilitzen com un vot global del bloc. I bé, doncs d'aquesta manera tan fàcil es vota el nostre bloc. Per cert, abans d'acabar us dic que si no voleu donar tanta volta, teniu l'adreça directa a la fitxa del nostre bloc, que és premisblocs.cat/bloc/583. Molt bé, ens veiem a la final.